Els qui han vist no han estat els únics en fer públiques les seves discrepàncies amb José Ramón Bauzá. Per motius diferents, però coincidint en el temps, Miquel Munà, diputat del Parlament, s'ha donat de baixa del Partit Popular i ha presentat la renúncia a l'acte de diputat. Munà va substituir Rosa Estaràs com a diputada del Parlament quan aquesta va prendre possessió del càrrec d'eurodiputada. Després de la renúncia de Munà, li correspon entrar a la cambra a Maria Montserrat, regidora de Santanyí, i després el propi José Ramón Bauzá. Munà ha explicat que se'n va del partit per coherència i perquè no se sent còmode amb el projecte que lidera Bauzá. Afirma que s'estima més anar-se'n a temps. Els resultats electorals, ha dit, diran qui té raó. És una altra forma de corrupció. Vos agradi o no? Jo no estic d'acord amb la línia que segueix aquest Partit Popular, però ells són majoria, van guanyar un congrés, jo els respecto, som un demòcrata convençut, segurament que s'equivocat són jo. Si fan majoria absoluta, se demostrarà que jo m'havia equivocat. Si no la fan, me demostraran que s'han equivocat ells.